Continuem amb les homotècies. Hem vist que si la raó d'homotèsia era superior a 1, doncs la figura es feia més grossa, si era inferior a 1 es feia més petita. I aquesta relació hem vist que es mantenia amb un dels vèrtexs. Si la raó d'homotèsia és 2, si de E a D hi havia 5,1, de E a D' hi havia el doble, perquè hem multiplicat per 2, raó d'homotèsia 2. Però això passa amb tots els costats. Les distàncies que hi ha entre el punt de referència de l'homotèsia amb qualsevol dels vèrtexs ha de ser proporcional a la raó d'homotèsia. Per tant, de E a C hi ha 2,83. Doncs de E a C' hauria de ser el doble perquè la raó d'homotèsia és 2. Per tant, aproximadament serien 5,60 i escaig, no? Aviam, anem a veure-ho. Molt bé. Sí? I això passarà amb tots. Sí? Si no passés en algun dels vèrtexs, la nova figura no seria semblant. Això, que es mantingui la raó d'homotèsia, vol dir que les dues figures són semblants. Si en algun de les distàncies no es manté aquesta raó d'homotèsia, és que les figures no són semblants. Vale? Són semblants quan es mantenen les proporcions. I aquí podríem veure. Digues, per exemple, un dels exercicis que hi haurà, un quadrilàter de 4, 6, 7, 5 de costats, un polígon que té 4, 6, 7, 5. Es transforma en un de 40, 60, 70, 50. Són semblants, les dues figures? Doncs el que hauríem de fer, aquests són números rodons, per tant, aquest és l'equivalent d'aquest, aquest és l'equivalent d'aquest, aquest és l'equivalent d'aquest, aquest és l'equivalent d'aquest, per tant, 40 entre 4 ens dona 10. 10 és la raó d'homotèsia. Perquè siguin semblants les dues figures, s'ha de mantenir aquesta relació. Per tant, el nou polígon ha de tenir la mateixa raó d'homotèsia. Per tant, 60 entre 6 dona 10? Sí. 70 entre 7 dona 10? Sí. 50 entre 5 dona 10? Sí. Això passa en tots els vèrtexs. Per tant, són dues figures semblants. I si ho canvio això? I si li poso en lloc de 5, li poso 60? Doncs es mantindrà la raó d'homotèsia en tots. 40 entre 4, 10. 60 entre 6, 10. 70 entre 7, 10. 60 entre 5, no dona 10, per tant, no serien figures semblants. Sí? Un altre tipus d'exercici que us donarien... aviam, 12. Sí? Digues quan van anar els costats del polígon si s'ha produït una homotèsia o són dos figures semblants. Quins són els costats, la mida dels costats d'una de les figures? Si la mida d'una de les figures la mida de la primera figura és 4, 6, 7, 5 i la mida de l'altra, o sigui, el vèrtex al costat que valia 4, ara val 12. Doncs l'únic que hauríem de fer és dividir 12 entre 4 per saber quina és la raó d'homotèsia. 12 entre 4 és 3. Llavors, a partir d'aquí, multiplicar tots els costats per 3. 6 per 3 són 18. 7 per 3 són 21. I 5 per 3 són 15. D'acord? O sigui, els costats que ens faltaven han de valdre això perquè siguin dues figures semblants, perquè la raó d'homotèsia entre les dues figures ha de ser la mateixa.